Mai com ara també la traducció resol problemes que semblaven irresolubles. Mai s'ha traduït tant i el públic sembla haver trencat d'alguna manera el nacionalisme lingüístic, inclús el públic popular que llegeix novel·les del Ken Follett i del, jo què sé, dels bestsellers. Vull dir, trenquen el nacionalisme lingüístic. I hem arribat a una cosa que no sé quins fruits pot donar, que és la traducció automàtica. No? Naturalment podrem avançar tecnològicament en aquest camí, però la traducció poètica és interpretació i modulació, no és una cosa de màquines. Tampoc aniria tan lluny com Sánchez Robaina quan escriu «No se entiende al poeta que no traduce». Esto es, que no es consciente de su responsabilidad ante la realidad actual de la palabra poética y el sentido de su aventura en el mundo de hoy. Jo no sé si cal que els poetes tradueixin o no. No em sembla prou significatiu. De fet, el que ha de fer el poeta, naturalment, és conèixer la realitat poètica, no únicament la seva, del seu país, el seu petit món, sinó la més àmplia possible. És veritat que alguns poetes de l'àmbit de llengua catalana van traduir molt bé, no? Exemple, Carles Riba, no? I altres en castellà, com Jorge Guillén, per posar dos exemples significatius. Però jo tinc les meves reserves sobre la necessitat de que les traduccions poètiques siguin efectuades únicament o preferentment per poetes en exercici. Sobre la teoria moderna de la traducció, hauríem de remuntar-nos, deixant a banda l'exemple que abans citàvem de l'Escola de Toledo, a Leonardo Bruni, que va escriure un llibre que es diu De Interpretatione Recta l'any 1420, és a dir, els començaments de l'humanisme, no? I que va ser font del llibre que potser és més conegut, que és el llibre de l'Estian Dolé, La manière de bien traduire d'une langue à autre, de l'any 1540. Però l'activitat de la traducció de poesia des d'una òptica contemporània la va resumir molt bé Etkin en Un art en crisi, essai de poètic de la traducció poètic, publicada l'any 82. I alguna de les seves reflexions podria ser encara útil. L'acte de traduir poesia podria situar-se entre l'operació interpretativa crítica i l'acte de lectura, perfeccionar-se finalment en un acte d'escriptura. El traductor decideix, amb un grau d'autoconsciència variable, construir en un text escrit en la llengua d'arribada a una estructura homòloga a la que ha absorbat, a la que ha observat o ha cregut observar en el text de partida. Els elements fonamentals de tals produccions són la jerarquia entre els components del text de partida que el traductor, com lector i crític, consideri que deu establir com el text d'arribada i dins d'aquest. Aquesta és una operació complexa i es resol amb un acte més aviat intuïtiu, de sentit comú, de reinterpretació, de ritme. En definitiva, la poesia traduïda es transforma en un nou text, la finalitat del qual resideix en mantenir els valors essencials dels que procedeix. El traductor és a la vegada un lector, un crític, un coneixedor de l'autor i el seu mitjà, un intèrpret i a la vegada un poeta, encara que no ho sigui, quan tradueix.
Tal vegada, per tot això, els poetes tendeixen a buscar traduccions solvents, si no disposen del coneixement lingüístic del text original, que és, evidentment, el meu cas i el molt d'altres. Cal recorrir al prestigi aleshores de l'editor o a les recomanacions crítiques d'algun expert. El traductor intermediari es converteix aleshores en un recreador. No se'ns ha concedit el do de llengües i tal vegada únicament el de la curiositat. I ara, per fer una petita referència i per acabar ja, per accedir a la poesia i a la literatura russa, la major part de la població espanyola, incluïda la catalana, precisa d'un intermediari. Van ser les clàssiques traduccions d'Andreu Nin i en èpoques més recents les de Lain Entralgo o August Vidal, que hi vaig conèixer personalment, traductor quasi oficial del rus de l'editorial Planeta, i a les de la seva filla Helena Vidal, que fou alumna meva i amb la que vaig realitzar ja fa alguns anys, bastants anys ja, que estic parlant de la prehistòria, una visita a la ETS-URSS, amb una delegació capitanejada per Guillem Díaz Plaja, Juan Ramon Masoliver, Joaquim Moles i Antonio Blanc. Potser sembla que no hi havia ningú més, a part de l'Helena Vidal. Aleshores, Díaz Plaja i Masoliver havien constituït aquí una associació Espanya-URSS en l'àmbit de la crítica literària. I visitaven cada any Moscou i des d'allí tractaven de viatjar als confins asiàtics de les repúbliques més llunyanes amb avions en els que hi havia tota classe d'animals que els acompanyaven, no? Cabres, gallines, etcètera, en aquests avions que els portaven fins als països asiàtics. L'any que vaig viatjar jo vaig arribar fins a Kiev i no fins a Sant Petersburg, perquè aleshores em va arribar la notícia de la malaltia greu del meu pare, que moriria pocs dies després. Però vaig tenir l'oportunitat de veure, de visitar i d'establir contacte amb l'Institut de Llengües Estrangeres, jo crec que es deia així, Institut de Llengües Estrangeres. I em va semblar en aquella època un centre absolutament modèlic. Naturalment ens comunicàvem en francès, una llengua que Rússia sempre ha tingut un gran predicament, i vam fer un parell de reunions fructíferes. No? Jo me'n recordo que poc temps després alguns dels meus poemes van ser traduïts al rus en una revista que, intentant recuperar la marabunta de la meva biblioteca, lamentablement sense cap èxit, de manera que l'únic que puc recordar d'una manera molt vaga, i no sé si és així, que es deia algo semblant a Literatura Nostraia, però no sé si això és correcte o no, i que es difondia amb unes tirades de 300.000 exemplars, una cosa, en fi, inconcebible per una revista literària, no solament a Rússia, també aquí, clar, està clar, no? Helena Vidal va arribar a ocupar una plaça de professora eslavista a la Universitat de Barcelona i em temo que deu estar ja jubilada i m'agradaria, no ho sé, perquè no ho conec en aquests moments a fons com és l'estat de la facultat i la Universitat de Barcelona, però m'hagués agradat que hagués deixat com a llegat una tasca de coneixement de la llengua i la literatura russa que sempre caldrà agrair, perquè les relacions entre la literatura russa i l'espanyola i la catalana han estat fecundes. Està clar que mai vaig poder descobrir si les traduccions dels meus poemes
responien o no als paràmetres que avui exigim a una traducció, perquè desconec el rus. Els autors i els lectors ens veiem obligats a confiar en l'oportunitat de la traducció, especialment d'aquelles llengües que ens són menys conegudes. D'aquella visita recordo encara que Joaquim Moles, que estava molt pesat en aquells moments sobre aquest tema, va aconseguir la traducció al rus d'una novel·la de Mercè Rodoreda, que jo crec que devia ser una de les primeres traduccions que es van fer a llengües estrangeres de la plaça del Diamant. Però em complau que traductors de la poesia russa, que suposo que intervindran a continuació, ens confirmin que les bones relacions que els he anunciat es mantenen. Moltes gràcies.